En un minut el vostre estat d'ànim anirà increixendo, així que aguanteu fins al final, va. Arrencarà el Sabadell el partit d'aquest vespre a 5 punts de la permanència. Stoichkov, el màxim golejador de l'equip, no pot jugar per la clàusula de la por. Tampoc estarà el que dona més assistències, Pierre Cornut, per lesió. I ja sabem la ratxa de partits sense guanyar a casa i que qui visita la nova Creu Alta avui és ni més ni menys que el segon classificat, el Mallorca. És com vulguis veure la vida. A mi m'agrada veure la... Bonica, que has de lluitar, que has de patir... Doncs va, un somriure i seguim. Aleix Coc ja s'ha entrenat amb normalitat. El Mallorca arribarà amb un bon grapat de jugadors importants tocats o que són dubte. El Sabadell, tot i no trobar la manera de guanyar a casa, tampoc hi perd. I els Balears, gairebé infal·libles fa unes setmanes, ara arriben amb més dubtes. De fet, van caure a Castàlia a la darrera jornada. Està clar que contra el Mallorca no podem competir a 42 jornades, és impossible, però a un partit, per què no? Mireu quin dilluns més arlequinat ens espera. A 8:15, tribuna preferent. A 9:15, Sabadell en joc. A 9:00, xiulet inicial al temple. I a 11:00, esperem que una bona alegria.